decidir reprendre Rates a la fresca en una edició especial des de casa. Començant, apareix... Però hem de dir que avui, en aquest programa Rates a la Fresca, estem, ja ho sabeu, en YouTube en directe i a la secció de llibres entrevistarem a dos grans sebastians de la nostra literatura. En Sebastià Portell, que és a Barcelona, i en Sebastià Zamora, que si podem connectar amb ell des de Llumajor, també podrem xerrar un poquet amb ell. Sabrem com els va el confinament, si això els inspira per escriure i com van les seves novel·les. A l'apartat de Cafè i Macà Nostra, tant de temps, parlarem amb el periodista de cultura del diari Última Hora, Nacho Jiménez, com teletreballa i com s'entretén. Coneixerem quines sèries no mos podem perdre de cap de les maneres. I a la secció de Petit Comerç i Gastronomia conversarem amb Àlex Javaloya. És d'una de les hamburgueseries més conegudes i més premiades de Palma, Raimundo Burger, qui mos farà una recepta ben curiosa i d'aprofitament. Esteu pendents. I què deu fer, Miquel, de Clara Ingold? D'aquí una estona sabrem. També dir-te que jo al principi he tingut un petit problema i no se m'ha sentit tot el que he dit, així que demano disculpes i també demano un poc de paciència perquè si ja era un repte fer un programa en directe de la llibreria, avui ho donem tot i és més difícil fer un programa en directe des de 5 o 6 cases, un a Barcelona, uns a Llucmajor, uns a Palma, i per això demanant disculpes. Ara, abans de res, també avui hem demanat a diferents persones que ens recomanin les seves lectures, que creuen que són bones lectures per aquest confinament, i començarem amb la lectura que ens recomana na Mar Reó, que és artista i poeta, i ens recomana aquest llibre. Llegir. I de jo venc a recomanar-vos una obra clàssica, no és una novetat. Es tracta del Jardí Secret, no sé si ho veus a la portada, d'Anna Frances Hodgson Barnett, i és un llibre que jo sempre llegeixc abans de primavera. És un llibre que és un cant a l'amistat, un cant a la naturalesa, un cant en el respecte, en el valorar les diferències. És un clàssic que moltes vegades els adults hem oblidat perquè està considerat una de les grans obres de la literatura infantil i juvenil, però que penso que els adults hauríem de llegir i recuperar més sovint. És una obra bellíssima, se n'han fet versions cinematogràfiques també molt correctes i crec que és un llibre que val la pena llegir. Moltes gràcies, Ma, per la teva recomanació. I ara ja és hora de començar amb el nostre primer convidat.
Exactament. Hem de connectar a Barcelona amb en Sebastià Portell perquè sabem que en Sebastià és molt actiu a les xarxes i va explicant el seu dia a dia del confinament. Viu en el carrer Tallers i com estàs, Sebastià? Molt bon vespre, rates. Estic molt bé, content de ser amb altres. Heu de saber que sou dins la meva cuina. Ara. Ets a la cuina, bona cosa. Com dus el dia a dia? Ja ven que te vas connectant, vas explicant com ho vas fent, com vas vivint aquest confinament. La veritat és que la meva manera de respondre quan duc aquest confinament és dir-vos benvinguts a la meva vida. Perquè la meva vida ja s'assembla molt a això que estan fent aquests dies. Jo som una persona que m'agrada molt fer niu, m'agrada molt cuinar, m'agrada molt estar a casa meva. Faig feina des de casa meva, és des d'allà on escric i faig tot el que solc fer durant el dia, en habitacions diferents, cada cosa en el seu lloc. Però no ho visc amb tanta diferència com altra gent pot haver notat, clar. Mm-hmm. Sí, no és el meu cas, perquè jo som més de carrer, però vaja. Així tot s'ha de bé. Parlàvem de que Sant Jordi s'apropa i és aviat, i òbviament s'haurà d'ajornar, una cosa que ja s'ha dit i que no quedarà més remei. Com ho dus en això, que la festa grossa de la literatura, sobretot aquí a Barcelona, s'ha hagut de fer un altre dia o no? Jo m'ho prenc com una pròrroga, m'ho vull prendre com un ei, tenim més temps per preparar-ho, tenim més temps perquè surti fantàsticament bé. I penso que mentrestant tenim una opció que no és Sant Jordi, però que segur que pot ajudar moltes llibreries, que és la iniciativa llibreriesobertes.cat, des d'on la gent pot contribuir a que el dia que tot això s'acabi, les llibreries ho tinguin més fàcil per tornar a obrir. L'altre dia has penjat diferents pots i comentaves que va venir un veïnat teu que té 70 anys i te va picar la porta per saber si estaves bé, no? Sí, he de dir que fa d'haver una setmana que ho va fer i Ventura m'hauria de començar a preocupar, hauria de ser jo qui anàs a demanar-li si ell està bé. Però vaig tenir un moment que me va connectar, clar, estem aïllats, estem isolats i de qualque manera és difícil recordar que pertanyem a una comunitat i a una societat. I va ser un moment que em va recordar que sí, que no estic tot sol i que pertanyem a una cosa més gran. Jo era dintre meva, estava mirant la tele, crec que en Pedro Sánchez xerrava d'una guerra, si no vaig errat, i de sobte sona el timbre, però sona el timbre del meu replà, no és de baix. I vaig anar i quan estava a punt d'obrir, una mà impedeix que obri del tot i em diu no obris. Som en Josep, era el meu veïnat de dalt, i senzillament volia saber si estava bé. Molt bé. A més, també, aquests dies han sabut que t'han acomiadat una feina. També, sí. Una cosa que ha passat també a moltíssima de gent. Sí. La meva principal font d'ingressos és Time Out Barcelona, una revista que també és una pàgina web. I clar, és una revista que convida a fer plans, convida a sortir de casa, i com que ara no hi ha manera de fer-ho, tampoc hi ha anunciants i, per tant, han prescindit de la feina de tots els col·laboradors fins que tot això se resolgui. Però vaja, esperem que això se resolgui l'abans possible. Sí, perquè a Barcelona com se viu? No ho sé, no he pogut demanar-ho a gaire gent. Clar, es comprar és relativament semblant a com havia estat fins ara, sempre i quan només vulguis comprar queviures o coses essencials, evidentment, no pots anar de compres. Tampoc pots anar a comprar a una llibreria, per exemple, no pots anar al teatre, no pots anar al cinema. La ciutat té un aire totalment post-apocalíptic, és a dir, pareix que ha passat qualque cosa, però que mos han perdut això que ha passat, perquè ningú s'ha anat amunt. I és rarot. Clar, l'altre dia xerràvem amb uns companys que precisament, per exemple, Palma, que és una ciutat, bé, i Barcelona encara més, però que és una ciutat plena de vida i de turistes i de gent, com era a la vegada meravellós veure la ciutat sense res, però que a la vegada també era una sensació molt agradolça, no? Perquè també és meravellós veure els espais buits que mai els havies vist, o jo mai havia vist el carrer Blanquerna, per exemple, que és de lo poc que he vist de Palma aquests dies sense ningú, però també veus, no?, un poc com seria la vida, per exemple, sense petit comerç, sense vida en el carrer, sense aquest bar, les terrasses i tot això, no? Clar, jo he de confessar que vivint on visc he tingut la
visió privilegiada de la Rambla buida. Perquè, clar, per anar al meu súper he de passar per la Rambla, puc passar per un carreró, per la Rambla, i, evidentment, aquests dies estic decidint passar per la Rambla perquè és, si quan es plana és un espectacle, quan no hi està també ho és. Però, clar, sí, és una sensació agradolça perquè el motiu de per què està així no és agradable de cap manera. No. Creus, però, que de tot això podem aprendre alguna cosa i també serà un bon moment per crear, és a dir, serà un baby boom de llibres, aquest confinament? Un baby boom, en el meu cas, sigui només de llibres i treballarem molt fort perquè això passi. De fet, seria complicat que passàs, però de més madura, de més verdes n'han madurat. Jo penso que una cosa que aprendrem de tot això és una cosa que crec que és una assignatura pendent que teníem sobretot les generacions més joves, que és, i pareix una beneitura, però és molt important, és saber estar bé dins que nostre. Crec que el drama que està vivint molta gent és que se n'adonen que no estan bé dins el lloc on viuen. I això em sembla que és essencial, és importantíssim que estiguem a ple dins el nostre niu, que estiguem a ple amb la gent amb qui convivim, que estiguem a ple amb nosaltres mateixos, perquè a vegades un mateix se pot fer nosa. I crec que és una invitació a estar millor en aquests àmbits. Cert. Sí, tots haurem d'aprendre també d'estar això a casa, amb la gent que mos envolta. Ja saps que és el primer que faràs quan surtis, quan puguis sortir? Ui, no sé si se pot dir, no sé si a YouTube compta l'horari infantil o què, però clar, jo estic confinat tot sol i diguéssim que la soledat està molt bé per la gent que l'estimam, però està molt bé fins que, és a dir, mentre has decidit estar-hi tot sol, hi ha tot un seguit de coses, abraçades, besades, tot allò que va més enllà i que no diré, que sí, són un horitzó cap on caminar quan tot això s'acabi. Clar, és que hi havia gent que el dissabte abans, quan se començava a rumorear que si hauria estat d'alarma, que si mos haurien de tancar a casa, que va decidir, tant tots aquests madrilenys també que diuen que varen sortir de Madrid, com la gent que decidia si se confinava amb sa parella o amb sa mare o tot sol, no? Que era una de les decisions a prendre perquè així mateix 15 dies i ara que s'ha allargat un mes i ves alerta que no siguin dos mesos, és una decisió important, no? Sí, jo de fet també la vaig haver de prendre perquè era a Mallorca precisament els dies que tot això va esclatar o que mos varen dir que havia esclatat perquè ara sabem que ja havia esclatat abans i vaig prendre la decisió de tornar. Durant un moment vaig dir "Quet aquí" i jo il·lusament de encara qualque dia podré agafar la bicicleta o això i veure la família o torn. I vaig decidir tornar perquè la meva és allà on estic sempre, allà on faig feina, on tenc els llibres per mà, i estic content d'haver-ho fet, perquè no hauria pogut agafar la bicicleta si... Exactament. No sé què trobes, Sebastià. Aquest dia es veia molta gent de la cultura que també és solidària amb la gent que està a casa seva i que fa molts gestos de regalar poesia, de regalar literatura, de regalar música. Com ho veus en aquestes manifestacions? Jo penso que és una... Sempre i quan sigui una decisió pròpia i un regal, és a dir, tu tens una cosa i decideixes donar-la, és admirable, està fet des d'una molt bona intenció, però crec també que és un bon moment perquè tots recordem que la cultura és una feina. Mm-hmm. I totes les feines volen un reconeixement. I no em refereixo a un reconeixement de projecció social o sortint als mitjans ni res, sinó que els artistes i els llibreters i els periodistes i tota la gent que fa feina en cultura tenim aquest vici de menjar tres vegades en el dia. I llavors és evident que vivim una situació excepcional, però és bo que recordem que la cultura també vol menjar. I creus que hi ha qualque possibilitat de estar remunerats a qualque cosa, tenir qualque gest que sigui tributiu en aquesta situació? Sí, jo penso que és compatible compartir part de la teva obra. És a dir, jo, per exemple, no compartiria tota la meva novel·la
a les xarxes o no compartiria tot un disc meu si no fos a una, plataforma en línia ja en obert a xarxes, però sí que crec que se poden fer recitals en directe. Crec que els escriptors podem escriure perquè en el futur hi segueixi havent llibres. La gent que pinta, crec que tothom pot fer qualque cosa ara per ara que no tira pedres damunt la nostra teulada i que de qualque manera amorosirà l'existència de qualcú, si no ara, un dia. Tot serà una crisi forta per sector cultural, en som conscients. Sí, de fet ja. Però jo crec que també em pot ser avantatge d'aquesta vegada és que potser l'anterior crisi sí que va pegar molt fort a el que en teoria era prescindible com la cultura, sobretot per als polítics, potser, i per això va haver retallades, però en aquest cas, com que és una crisi tan forta que per exemple, està tancada la llibreria, però està tancat el bar de l'escat de cantó, la botiga de roba, tots els comerços, realment, jo crec que com que tothom haurà estat tancat, tothom haurà d'empènyer per sortir-ne d'aquí tots junts i sobretot jo el que espero és que la gent quan acabi surti, vagi a comprar roba en el comerç d'aquí de vora, vagi al bar de baix a fer un menú, vagi a la llibreria, vagi per tot, no? I que aquesta roda que s'ha aturat, a més, d'un dia per l'altre, se torni a posar en marxa. Totalment, jo també ho espero. No tinc gaire confiança en els polítics, però tu deies aquesta vegada serà diferent, la crisi serà generalitzada, la cultura ho viurà com la resta de sectors o d'àmbits socials. Jo penso que ja venim de la precarietat i que serà molt difícil no tornar-hi. Tant de bo sigui diferent. Tens molt contacte a través de les xarxes, fan moltes videoconferències, perquè a mi m'ha passat que ha arribat un moment que com que m'estic estressada de parlar amb gent, si no és per feina, és per oci, i tot el dia estic connectada. No sé si te passa un poc amb això. Sí, a més és horrorós, perquè no tenim excusa. És a dir, no pots dir, no, és que som a fer no sé què. Som disponibles a qualsevol moment. I des d'aquí vull fer una crida a totes les persones de l'univers, els herois del confinament, per favor, usem les videocridades de manera responsable, perquè la gent és dintre seva i quan proposam de fer-ne una és com tocar la porta. I clar, és molt guapo que venguis teu veïnat de 70 anys un dia a demanar-te si estàs bé. El problema és quan tot el dia se suposa que hauries d'estar connectat i clar, és dur, pot ser dur. Sí. Clar, sí que és veritat que jo soc el primer que crida un amic o crida la família en il·lusió del moment, però clar, jo dic que el millor és que estan fent, jo ho sé, des de fer dinar, s'estan dutxant o estan fent qualsevol cosa, o en aquell moment no li fa ganes xerrar i, a més, ja no només xerrar, sinó que també t'han de veure, has d'estar bé, has d'estar amb un somriure i un espai amable, no? No pots estar estirat damunt el sofà per xerrar en una videoconferència, no? Jo crec que tots d'aquest confinament en sortirem amb un grau mitjà, com a mínim, en producció audiovisual. Tots sabem que hauríem de començar a aprendre com fer videocridades i que no sigui un festival de papades, aprenem tècniques d'il·luminació, aprenem mil i una aplicacions per estar connectats amb els nostres. Sí. I un gran vot, no? De tecnològic, sobretot les administracions i sobretot nosaltres, més primers, que ens hem hagut de cercar les busques per avui retransmetre això des de cadascú des de casa seva i s'estan fent mil presentacions de llibres i mil històries que abans era com impossible, sí. No? I que ara tothom hi suma per... Sí, això també és un pot de por, no? Que ara tot està aturat, totes les presentacions de llibre aturades, totes les exposicions, inauguracions, i que després, quan molt mollin, allò serà un boom. I a més, la gent no tindrà un duro, d'això serà per altra banda. Sí, fa un pot de por, es diga que tot això se reprengui, perquè, clar, el meu dubte és si farem tot el que teníem previst i allò que encara quedarà per fer, hi serem una mica raonables i anirem pas a pas. Jo m'ho penso seguir passant superbé fent el que faig. Promet no fer-me pesat. Si ho faig, aviseu-me. No tinc previst que surtin llibres en un futur meus, immediat. I penso fer cultura. Penso anar a les presentacions i, mentre pugui, fer una mica de negoci a les llibreries.
Clar, a més, una de les coses que volíem parlar és que justament un d'aquests actes que s'han hagut de cancel·lar o que s'han hagut de posposar era la presentació a la llibreria de la traducció d'Ariel i els cossos que acaba de publicar l'editorial Dos Bigotes, no? Clar, també m'agradaria saber, primer, en un món editorial que funciona com una roda on novetat darrere novetat darrere novetat ha de sortir de les llibreries, com creus que afectaran el llibre aquesta aturada, justament quan feia un parell de dies que estava damunt les taules de les llibreries, i un poc si passarà això que tu deies, de si després hi sumarem tot o si el que ja ha passat i arribaran nous llibres. Jo no estic gaire espantat, la veritat, perquè la meva literatura, i crec que també la manera de fer literatura i d'entendre la literatura de Dos Bigotes, no és de cap manera una idea majoritària de literatura. És a dir, no pretenem en un dia arribar a llibreries i que la gent prengui llibres de ses mans en els llibreters, tant de bo això passàs o no. Però no és el cas i crec que no ve d'un mes. Ariel y los cuerpos, que també el tenc aquí. Mira, quina preciositat de cobert. Sí, és veritat que sí. Que per ser traduccions de Bruno Álvarez i José Montserrat Vicent. Crec que és important dir-ho perquè ses paraules són seves. Jo penso que aquest llibre, Ventura, quan tornin a obrir les llibreries, ja no serà damunt les taules. Ventura estarà amagat i només se'n podrà veure el llom. Però és que precisament els lectors d'aquest tipus de llibre són els que cerquen entre els lloms i que no sempre se deixen atrapar per cobertes, que en aquest cas és infal·lible. Sí, això és bo. I com va ser la novel·la? Sí. I com la dues a la novel·la, aquesta que estàs escrivint? Has avançat molt per el que llegim. Sí, m'estic plantejant en els agraïments de la novel·la, quan surti, d'incloure-hi Covid de nou. Perquè... Mira, quan tu eres molt optimista de mena, però m'ho estic prenent com una residència literària. Vull dir, això m'obliga a estar tancat dintre meva, m'impedeix no fer activitats, m'impedeix anar a fer veure's, m'impedeix veure moltíssima gent que segurament estaria veient i no me'n queda d'altra que escoltar-me jo mateix. I quan faig això moltes vegades escric. Molt bé, Sebastià. Res, Miquel, no sé si tens qualsevol cosa més per demanar-li. Jo crec que ha estat un plaer poder xerrar amb ell. Sí, jo crec que sí. Moltes gràcies per acceptar la nostra invitació, que és vera, que és un poc amarmada, perquè sabem que ningú té plans o ningú o tothom està a casa seva aquest dia. Molt! Però també hem d'aprendre a dir que no. I per això te donem les gràcies, perquè fins ara m'hem de dir que no és res. Poder comptar amb tu. I després també, bé, donar-te una enhorabona perquè també just crec que és d'aquí un parell de setmanes, o no se sap ara perquè tot està com en stand-by, que també sortirà el dia que va morir David Bowie traduït en el castellà, si no m'equivoc. Sí, sortirà d'aquí uns mesos, més que d'aquí unes setmanes, però sí, la traducció està feta. Perfecte. I res, donar-te una enhorabona per les traduccions, que jo crec que és un pas més a la teva carrera. I res, disfruta d'aquest confinament, escriu molt, descobreix el nou veïnat, que jo crec que també és un moment màgic, no? Jo sí. També, per exemple, he conegut els veïnats de davant de casa, que mai els havia vist i que no és dia a dia ni m'ho saludar, i llitges molt, també. Això farem. Una abraçada molt forta, Rata. Una abraçada, Sebastià. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu, Sebastià, gràcies. Que bé, això, de serrar. Bon, Sebastià, sí, que sí. Dir també a la gent que mos està mirant i a tu, Margalida, perquè no sé si ho saps, però que en Sebastià el Samorà ha tingut problemes tècnics i no s'ha pogut connectar. Nosaltres havia de passar amb aquest programa que mos ha posat tan ambiciós de connectar en totes les illes i en Barcelona i demanar disculpes a tothom, però dir-vos que intentarem que la setmana que ve en Sebastià, com que segurament no tindrà més pla que estar a casa seva, intentarem que se connecti i xerri amb nosaltres una estona. L'esperam, i doncs, Sebastià Alsamora. Sebastià Porter, l'hem tingut, la setmana que ve, Sebastià Alsamora. Va. I ara... Ara deixem amb la primera recomanació de llibre, que és, en aquest cas, d'en Tomeu Canyelles, que és historiador i també escriptor. Hola, amics i amigues de Rates a la Fresca. Aquesta és la meva recomanació. De fet, com que estem vivint dies distòpics, jo crec que és una lectura prou recomanable.
Mos trobarem precisament aquí, a Terra Inhòspita, a Maria Dolors Millat, una Barcelona del futur, no? De l'any 2048, és a dir, 100 anys després de la Declaració Universal dels Drets Humans, i on el paisatge que ens descrius precisament, no? Com una societat ha estat ofegada per l'economia i sobretot pel control damunt les llibertats, no? Imagineu-vos com podria ser aquesta Barcelona del futur on els carrers, per exemple, tenen noms de grans empreses o només poden votar les persones que tenen accions en borsa. Per tant, jo crec que és una lectura molt àgil, una lectura que ens dona molt a pensar i que en un dia com aquest la pintura es prova indicada. Per tant, espero que vos agradi. Molt bé, Tomeu, moltes gràcies per aquesta recomanació i anirem fent recomanacions a cada programa. En aquesta ocasió en tenim quatre, per tant encara en queden dues més. I ara, però, Miquel, és el moment de saber què fa na Clara Íngol, perquè a part de dutxar-se en lliçivet... Que hem de dir que ha estat la més neta de tots els convidats i de tots els participants a la capçalera del programa. Ara és el moment de saber què és el que està passant a casa seva, no? Hola, Clara. Jo ja estic... Hola, Clara. Perdoneu, m'ho pillau en el vàter. Perdó. Un moment, Perdoneu. Tranquil·la, tranquil·la. El que dèiem abans de les videocridades i de les conferències quan no vols que te venguin a veure, no? Que ara és la teva feina. Has volat l'estiu? Tot. És un desastre. Que vaig a veure amb si... L'especial d'avui està preparat, perquè avui tenim... Bé, no sé si ho sabeu, no sé si ho heu dit, però avui tenim... No, ho hem dit. Hem dit a mi que és el que mos espera com ho d'una Clara Íngol i a mi que és el que mos espera a casa seva, perquè la gràcia d'avui és que entrem dins la casa de cada convidat. Uh-huh. I de... avui tenim una secció molt especial. Ara la veureu. Estàs preparat? Eh? Vale, sí, està preparat. Ara... Molt bé, doncs. Anem amb la Clara i anem què és el que ha preparat per avui. Hola, humanos. ¿Cómo están? Yo muy bien. Estoy aquí porque sé que necesitan mi ayuda de alguna manera. Bueno, en general, necesitan ayuda. Los que no la necesiten, ahora es el momento de irse a servir una copita de vino. ¿De acuerdo? Bueno, queridos amigos, son tiempos difíciles, supongo que se dieron cuenta. Hace 3 meses hubo una conjunción del planeta Urano con el planeta Neptuno, que iniciaron un ciclo de destrucción y renovación que es exactamente el momento que estamos viviendo. ¡Disfrútenlo! Posiblemente nunca más vuelvan a vivir algo tan extravagante. Ahora bien, disfrútenlo desde casa. No salgan por ahí a festejar la extravagancia, ya saben. Bueno, en el amor. El amor. Esta semana la luna nueva está en Aries y engloba a todos los signos en una corriente de amor propio. Pasará mucho tiempo con ustedes mismos. ¡Un consejo! Mírense fijamente al espejo con una vela prendida y repítanse a la cara por lo menos 10 veces al día. Estoy llevando esto con mucha dignidad. Te quiero. ¿Por qué me haces decir esto? En fin. La conjunción de la que les hablaba de Urano con Plutón y con... hace que la imbecilidad humana quede definitivamente en evidencia. O sea,
O sea, para que me entiendan, que sea imbécil ahora y no aproveche esta situación que estamos viviendo para lograr ser mejor persona, será imbécil el resto de sus días, básicamente. Si tienen algún imbécil a su lado, les recomiendo que se deshagan de él o de ella. Ahora es el momento. Hice una tirada de cartas. Y la carta de la semana es la muerte. Bueno, no es ninguna novedad. El consejo que les doy para esta semana es: no coman más de un huevo al día. Coman queso. Y esto es todo por hoy. No quería irme sin antes despedirme con una canción, porque quiero dejar esto un poco arriba, ya saben, saben, las noticias de hoy no son espectaculares y he preparado una canción con un guitarrista en directo que no le verán porque no cabe, pero está aquí a mi lado. ¿Estás listo? ¿Sí? Muy bien. Dame el tono, querido. Ok, estoy. Some things in life are bad. They can really make you sad. All the things just make you stay in bed. Oh, when outside there's people dying, don't worry, just stop crying. Coronavirus wouldn't kill you unless you're old. Or if you have other diseases going on. Hey, hey, hey. Always look at the bright side of life. Always look at the bright side of life. Always look at the bright side of life. We are all going to die. Quiero decir, algún día moriremos todos, ya lo sabes. Sigue tocando. Always look at the bright side of life. Muchas gracias, queridos amigos. Les vemos en el programa de la semana que viene. No se olviden de conectarse una vez más a Ratas a la Fresca. Moltes gràcies a l'oràculo d'Anna Clara Ingold per aquesta... No estic capaç de preveure aquesta tragèdia. Bé, tragèdia, sí, tragèdia. L'oràculo d'Anna Clara Ingold. Sí, i després d'aquest moment de Clara Ingold i el seu oràculo, que té molt, molt de fans, és el moment que volem dedicar cada setmana, perquè no sé si ho hem dit abans, però aquest programa l'intentarem fer cada dijous durant el confinament. Volem dedicar en aquests comerços, perquè nosaltres com a llibreria som conscients de lo que ens ha costat haver de tancar les portes d'un dia per l'altre i no saber quan obrirem. I per això volem donar veu a diferents iniciatives i diferents comerços un pic cada setmana. I per això vull donar-me la benvinguda a Nàlet, que segur que molts dels que ens esteu veient heu pogut tastar les seves hamburgueses de Raimundo Burger, des que la Margarida i jo som bastant fans. Hola, Àlex. Som molt fans. Com estàs, Àlex? Molt bé. La veritat que les enyoram i les enyorarem, les hamburgueses de Raimundo. En quant obriguem, heu de venir, eh? Franco, per tornar. Com ho duis? Perquè la veritat que m'haurà plegat un dia passat, l'altre, no? Vinga, va, tancam. La veritat és que el tancament va estar super sobtat. De fet, vàrem fer rècord de número de comensals, es diu menja, davant de tancar. La temporada pareixia que pujava. Estàvem en procés de contactar dues persones per poder assumir la demanda de Setmana Santa i després de l'estiu. I just en 5 dies va passar quan les notícies van anar a contestar superràpid i el divendres ja m'ho van informar que segurament el dissabte ens obririen a tancar per llei. I el dissabte estaven tota la plantilla fent-ne per tancar com si fossin unes vacances,
un cierre complet i estem esperant que tot això passi el abans possible i que puguem tornar a la normalitat i tots a sopar i a menjar i a disfrutar de la vida de Palma per de fora. Exacte. I me'l va quedar molt de gènere de fora o ho ha pogut reaprofitar? Bueno, en general tenim poca merma, que és una de les grans, un dels grans èxits de Raimundos, que no ens agrada gens el gènere congelat, ens agrada que tot sigui fes del dia, i per això tenim una carta molt curteta, així ens asseguram que tot surt i no ens sobra res. Però com que sí que va ser la notícia superràpida, en el final sempre alguna cosa de merma te queda. Sobretot ens va quedar un pot de carn i ens va quedar un pot de pa de Lluís Pérez, i el que vam fer va ser bàsicament repartir-ho entre l'equip i així aquest dia que tant mateix venim d'estar a casa nostra, doncs aprofitar-ho per nosaltres, per l'equip, i no haurà de llançar. Mm-hmm. Molt bé. Clar, i també la convidada d'anar a l'Àlex és un poc interessada, perquè a part de que vengués a explicar-nos com ho duen i què és lo que, com els repercutirà aquest tancament, que esperen que sigui fins al dia de Pasqua i no s'allargui més, perquè també li hem demanat que canvi, o ja que veníem, mos compartís amb nosaltres qualque recepta, no? De productes que precisament crec que has fet amb aquests productes que vos havien sobrat, no? Exacte. Nosaltres en general sempre ens agrada molt fer receptes d'aprofitament. Que nostre, òbviament, a Raimunda hi ha una carta i s'ha de seguir la carta i no te pots sortir d'allà, no? Però sí que és veritat que m'ha sobrat molt de pa i el vaig congelar, perquè si no torna dur i torna dolent. I el vàrem congelar i ara estàvem pensant de fa uns dies que fèiem amb el pa i vàrem pensar que faríem un bread pudding, que és com la greixonera que fan en el Regne Unit, bàsicament amb pa que ha tornat dolent o que ha tornat dur, i una royal, que és una crema amb bou, i bàsicament el que se fa és com una espècie de tarta dolça en el forn, amb pa, però el pa fet també si t'han sobrat croissants, napolitanes, pa de llet, pa de barra, pa de mol, el que tinguis de pa dur, per aprofitar-ho i convertir-ho en un postre que després un poc de gelat de vinil amb un poc de salsa de crema anglesa és espectacular, és molt bo. És boníssim, sí. I tots els pudins, a més, se fan seguint aquest procés, no? Bé, pudins o... Sí. El procés és super senzill. En aquest cas, el que hem fet servir són 350 grams de pa dur. Uh-huh. Els anglesos el que fan normalment és posar panses. Jo el que tenia a casa meva era un pot de mantequilla, cacauete i xocolates, amb un pot més golafre que els anglesos, i m'ha semblat una millor manera de farcir-ho. El que es fa, bàsicament, és capolar el pa i posar-ho en una tartera d'uns 24-26 centímetres, uh-huh. I després fer una crema royal, que és 250 ml de nata, 250 ml de llet, 4 ous i 100 grams de sucre. Jo n'he posat 50 de sucre blanc i 50 de sucre moreno. Després els pícits, jo he posat un pot de canyella, un pot de nou moscades, pot posar un pot de vainilla, el que tinguis per casa. Se passa tot per la batidora per fer una crema i ho afegeixes damunt de la tarta perquè empapi bé el pa. I després simplement va això en el forn a 180 graus, de més uns 40-45 minuts fins que sou qualli. I és com fer una greixonera encimada, però en aquest cas era un pa d'hamburguesa, que és graciós, no? Fer un postre amb pa d'hamburguesa sona raro, però després, una vegada fred i atemperat a la gelera, se talla com si fos una tarta i se pot menjar en gelat de vinilla, en salsa de xocolata, amb el que un mes li agrada. Boníssim. L'hauràs d'incorporar la carta de postre. Per ara està la recepta a les nostres xarxes socials, així que si algú la vol veure després, mos pot entrar a veure per Raimundo Uri a Instagram i podeu trobar la recepta. I jo me compromet que quan t'obriguem, vos en faig un altre i si podeu venir a veure'm i vos en dono una tallada allà en el restaurant. A més, es pa de hamburguesa de Raimundo, que és exquisit perquè el fa en Lluís Pérez i jo... Exacte. Quan també mantequilla, la mantequilla no falla. Si té molta mantequilla, és bo. És boníssim aquell pa, mare. Sí, sí, sí. Una altra cosa de desconfinament és que ara mos poden ser tan llargues amb aquestes fotos i amb aquesta recepta, però no poden sortir d'aquí. I no poden sortir de casa per tastar-ho. Bueno, jo aquesta no vols comprometre que en quedi, perquè crec que me l'acabaré jo entre avui i demà. Que de fet la tenc per aquí, si la voleu veure. Ah, mira, que bona. Que greixonera. Però promet que si veniu a Obrir Real Mundo, us en faig una i la provem de tots. Vinga, farem una connexió en directe. Tot d'una que podeu obrir, allà serem. Perfecte, moltíssimes gràcies. Sí, perquè tenim moltes ganes. Moltes gràcies. I que finalment duri el menys possible i que la recuperació sigui el més ràpida i el millor possible. Doncs quan t'acabi, molt de comerç local i viure a Palma. Sí. Gràcies, moltes gràcies. Adéu, altra. Que te vagi bé. Gràcies. Molt bé. I doncs, Miquel, crec que ara és el moment d'una altra recomanació, no, Álvaro? Sí. Ara hem demanat recomanació també a una periodista cultural, com tu, que també li agrada molt de llibres, com tu,
i que fa feina a l'última hora, que és la Clara Ferrer, que des d'aquí li enviem una forta abraçada i la seva recomanació és aquesta. Bona nit a totes. El llibre que jo us recomano se titula La noche fenomenal, és una novel·la de Javier Pérez Andújar, que va publicar en el Gran Moment, i és un relat molt divertit que s'ambienta a la Barcelona actual, on hi ha un equip d'un programa titulat La noche fenomenal, que aquí és títol, que se dedica a investigar successos i fets paranormals i estranys. De sobte, en aquesta mateixa Barcelona, apareixen personatges, persones que s'han clonat en personatges com ara, per exemple, Walt Disney, que estan demanant ajuda perquè tothom en aquella banda s'està convertint i transformant en un mateix personatge. I hauran d'investigar a veure què passa, fins i tot hauran d'anar a la cultura a l'altre costat. I ja, com dic, és una novel·la molt interessant i molt divertida per aquests dies. Gràcies, la Clara estava molt sèria. Haurem de dir que rigui un poc més. Sí, és el que té que confinar que tothom està com en una muntanya russa que en els dos minuts estan com pensant que tenim idea explosiva per trobar la penicilina i després estan més tristos, però... No, estava concentrada en la seva recomanació. Molt bé, Clara, moltes gràcies. I ara és el moment de saludar un company de la Clara, precisament, bé, el seu cap, podríem dir. Sí, perquè en aquest programa on hem xerrat amb escriptors, hem vist recomanacions de llibres de diferents persones, ens hem apropat en el petit comerç, ara el que volíem fer era parlar amb algú que durant aquest confinament i aquesta quarantena obligatòria que tots estem a casa, segueixi fent una vida normal, a pesar de que, clar, evidentment no serà normal 100%, perquè vivim un moment excepcional. I per això ara és el moment de donar la benvinguda a en Nacho Jiménez, que ell és periodista cultural de l'última hora. Hola, Nacho. I que presentaré. Molt bé. Tu? Todo bien. Bien, bueno, mira, tú ya lo has dicho. Yo sigo trabajando, sigo haciendo una más o menos normal dentro de lo anormal que es todo esto, ¿no? Lo atípico que es. En última hora, en el caso de última hora, la mayoría de gente está haciendo teletrabajo, pero algunos redactores vamos, tenemos que ir para montar páginas, etcétera, ¿no? Lo que es el trabajo en el periódico. Somos muy poquitos, hay muchas medidas, digamos, para que no nos contagiemos, así de claro. Vamos con guantes, mascarilla, en el trabajo estamos todos muy separados. O sea, es un entorno seguro. Lo más así, a lo mejor, es salir a la calle, porque sales con mascarilla, con guantes, vas a tu coche, no hay gente por la calle, prácticamente hace mal tiempo estos días, entonces parece que sales de casa, te metes en el coche y parece que estás como en Chernóbil, ¿no? Es una sensación muy extraña. Luego, a nivel trabajo, pues están las cosas como están, ahora la prioridad son las noticias del coronavirus, pero bueno, a nivel cultural, aunque también hay muchas noticias que se derivan del coronavirus, es normal porque si el sector cultural ya es un sector que ya de por sí es un sector que es muy delicado, ¿no? Que está siempre como en permanente crisis, pues esto pues es un palo bastante gordo. De hecho, todo lo que está pasando en lo que decía antes Sebastián Portei, ¿no? Que tenemos todos un máster ya casi en redes sociales, en rollo audiovisual, la gente se está buscando la vida. Si os dais cuenta, la cultura a nivel sobre todo político, ¿no? Siempre es como la misma pobre, ¿no? Pero en estos tiempos de confinamiento, quien nos está salvando de esta ansiedad y de esta angustia es la cultura, ¿no? Porque recordemos que la cultura es todo, es desde un libro hasta las series, hasta cualquier cosa que vemos, ¿no? Y también es normal que tenemos ahora estos canales de comunicación, porque imagínate que nos pilla este confinamiento en el año 2000, pues, no sé, la gente se estaría tirando por la ventana ya. Ja, perquè, Nacho, abans xerràvem amb Margalida i amb en Sebastià de com ens havíem hagut d'adaptar aquest nou temps i com molta gent que era totalment analògica ens havien convertit en éssers digitals, no? Clar, també vosaltres, normalment els periodistes, rebeu un munt de notes de premsa, feis rodes de premsa, vull dir que tot el dia estàveu en el carrer, no? Sí, que entrevistes... Exposicions, presentacions, de teatre, de música... De... Ai, ara no hi ha res! Bueno, pero también es verdad que
los periodistas nos habíamos, en general, nos hemos acostumbrado a llevar una agenda bastante cerrada, ruedas de prensa, ahora tengo que haber quedado con este, voy a tomar un café. Y esto que está pasando está haciendo que se tenga que despertar nuestro ingenio, ¿no? Y darle vueltas a los temas, ser originales, intentar salir un poco del tema del coronavirus, aunque sea muy complicado. Esto está haciendo que para llenar las páginas de un periódico tienes que pensar más, ¿no? No está todo tan masticado. Creo que esto nos puede venir bien de cara a un futuro a este tipo de periodismo también, más de calle sin ir a la calle. Es que es una cosa muy extraña, ¿no? Porque tienes que buscar los temas, hay noticias, pero claro, Sebastián Portei, ¿no? Va a sacar una traducción al castellano de Ariel y los cuerpos, que creo que ya ha salido. Pues este tipo de lanzamientos, pues puedes entrevistar a la gente, puedes hacer reportajes. Lo que pasa que, claro, si esto se prolonga mucho, pues el ingenio habrá que agudizarlo todavía más. Sí, pero sí, a mí me gustaría que los periódicos, que la prensa siguiera un poco el ritmo que estamos llevando ahora, de no siempre que sea todo tan oficial, ¿no? Sino de hacer otro tipo de periodismo, pues de más calado también, ¿no? Sí, però sempre i quan hi hagi producció cultural. El problema vendrà quan ja no hi hagi més producció cultural. No sé, yo creo que cultura siempre hay. O sea, producción siempre hay. Si no uno está haciendo una cosa, el otro está haciendo otra. Sí. Lo que pasa es que, claro... Però la producció... Ja, es remunerada. Los escritores siguen escribiendo. De hecho, el trabajo del escritor, por ejemplo, es un trabajo muy solitario, ¿no? Y qué mejor que un confinamiento para ponerte a escribir ahora. También la ansiedad, la angustia, el no saber qué va a pasar, la incertidumbre, si tienes familia, mayor... pues claro, pues es complicado. Complicado. Pero bueno, yo creo que vamos a salir adelante. Lo estamos haciendo, creo que, medianamente bien. En general, toda la prensa aquí en Mallorca está a tope, ¿no? Es el momento de estar a tope también. Vas a parar a trabajar porque yo en realidad no sé lo que es estar encerrado en casa. Yo salgo todos los días a trabajar, de cada X tiempo voy a la super a hacer compra, aprovecho que ya que salgo a trabajar pues hace para ir a cuatro sitios, ¿no? Pero sí, es una sensación muy extraña, la verdad. ¿Y no faste de trabajo, Nacho? Bueno, mis compañeras, Clara, por ejemplo, que ha salido ahora recomendando lecturas, y Clara sí está haciendo teletrabajo, el resto de compañeros sí. Pero claro, yo tengo que ir para coordinar un poco todo el trabajo, para maquetar, digamos, para meter los textos en página, editar, hacer mis temas. Es decir, como que hace falta que haya una persona allí para coordinarlo todo. Igualmente, la comunicación entre los redactores, ahora estamos empezando con este sistema, es complicado porque no tienes a tu compañero al lado, ¿no? Para decirle, pues ahora haz esto, pues ahora llama aquí, es todo como por WhatsApp, por teléfono, le puedes ir al baño y a lo mejor te llamo, o al revés, pues poco a poco vamos a ir cogiendo, porque esto parece que va a parar. I Nacho, com ho duis la situació a l'última hora? Perquè les darreres notícies és que s'ha retallat, bé, diguéssim, les hores dels periodistes. Sí. I bueno, vamos a empezar a trabajar con otros horarios, con otras dinámicas, son momentos complicados, pero bueno, hay que salir adelante, todas las empresas están un poco en la misma situación y creo que es un trabajo que tenemos que hacer entre todos y entre todos hacer un pequeño esfuerzo para que el barco siga adelante. Como ya os he dicho, en el mundo empresarial, las empresas culturales y la prensa, sobre todo, la prensa escrita, ¿no? Porque ahora que habláis tanto de lo analógico, pues yo trabajo en un periódico que es prensa escrita y en un entorno normal la prensa escrita ya es como... En el caso de, si hacemos un símil con el coronavirus, es como el anciano de 79 años, ¿no? O sea, somos un poco, es un momento delicado y creo que hay que arrimar el hombro y entre todos, pues, salir adelante y saldremos, estoy seguro. Però a la vegada també és un moment en què tothom vol estar informat i en què, per exemple, els quioscos estan oberts perquè s'entén que és un bé de primera necessitat i que segurament... No vull saber, però les visites en els diaris digitals hauran augmentat i s'hauran multiplicat per molt, no? Perquè seguim com a... si estan de saber on estan els contagiats, què està passant, que... no? Sí que és veritat que millor formar papers com a més antic, però que estàveu vivint un moment que supos que com a periodista és apassionant o és important, no? Bueno, a veure, en moments com aquest el periodisme és superimportant, no? Perquè... Es la manera en la que tú te puedes informar y puedes saber lo que está pasando. Por eso creo que, como bien dices, las visitas suben en los diarios digitales, se venden periódicos, es un bien de primera necesidad absolutamente y la gente se quiere informar, sobre todo en estos momentos, como ya he dicho.
Entonces, yo creo que esto nos puede servir también, esto va a ser un palo muy gordo para todo el mundo en general, pero yo creo que también hay que usarlo a la inversa, ¿no? O sea, usar esto a nuestro favor, una vez que acabe todo esto, darse cuenta de lo que realmente es importante, de lo que realmente merece la pena, y creo que el periodismo no puede morir en ningún aspecto, y porque sin periodismo no hay democracia, ¿no? Estamos hartos de decirlo, y creo que es el momento de apostar por la información y por la información real y transparente. Claro. I ja que tenim ara, que hem d'estar molt atents a casa, què podem mirar? Perquè és molt difícil, entres a Netflix i és molt difícil destriar el gra de sa palla. Entres a Filmin... Tenien el primer programa de Rates de la Fresca fa 2 anys per parlar precisament de sèries i llibres, no? Per tant, aprofitant que el tenim, que sabem que és molt seriòfil i encara que diu que no ha canviat sa vida, però jo estic segur que sí que passa més temps a casa... Quines sèries mos pots recomanar o creus que són adequades per aquest gran cap de setmana que estan vivint tots a casa, de sofà, manta i tele? Com ha dicho Margalida, uno entra en Netflix y no sabe qué ver, pero también es un fenómeno súper guay ver Netflix, o sea, ir navegando por Netflix a ver qué veo, a ver qué no veo, ¿sabes? Estoy aquí decidiendo. Bueno, si os puedo recomendar alguna serie, porque a ver, la vida sí que me ha cambiado, claro, no es la misma vida de antes. Yo en mis días estoy encerrado en casa. Lo que pasa es que yo soy súper casero. A mí me dicen, te tienes que quedar encerrado un mes y yo me quedo. Pero sí que es verdad que no es igual quedarte en casa porque quieres que quedarte en casa a la fuerza. ¿Qué series puedo recomendar? Pues ya que hemos hablado de Netflix, pues a lo mejor pues lo recomendaría para pasar el rato y es muy divertida. Es una serie que no tiene mucho más allá de lo que es Élite, supongo que la habéis visto todos ya, o la mayoría. Es una serie que ahora que está en todas las temporadas, pues está guay para hacer un binge watch y vértela del principio. También está en Netflix también, tenemos la película El Hoyo, pues no solo son series, son series y películas. El Hoyo, que es una peli española muy, muy guay, que lo está petando en Netflix. También, por ejemplo, bueno, el día 3 llega a La Casa de Papel. Y lo que pasó con La Casa de Papel, que se emitió en Antena 3, fue un fracaso, la compró Netflix y han hecho más temporadas, es uno de los éxitos mundiales más importantes para Netflix. Está pasando algo similar con Toy Boy, que también era una serie de Antena 3, que fue un fracaso de audiencia, la ha comprado Netflix y es una serie súper adictiva, es una serie que es muy mala, la verdad. Pero de tan mala que es, te llega a gustar, ¿no? Al final las interpretaciones son pésimas, la ambientación, pero tiene algo que engancha y en Netflix ahora mismo es la serie más vista, por encima de Élite, que es como una de las grandes series de Netflix, ¿no? Si vamos a otra plataforma, yo recomiendo un montón a nivel películas, Filmin, para mí es a nivel, para ver pelis, es la mejor plataforma, también tiene muchas series, yo creo que tienen colecciones brutales de Universal, Metro Goldwyn Mayer, clásicos, que ahora que estamos tanto tiempo en casa, a los que les gusta el cine no está de más repasar el cine clásico, ¿no? Que es un poco del que bebe el cine actual. Y luego, si hablamos de otras plataformas, está HBO, me encantó Succession, que la vi hace poco. La recomiendo un montón también, son 2 temporadas. Y ayer se estrenó en la plataforma Disney Plus, que yo no soy muy Disney, la verdad. Soy un poco princesa, pero muy Disney no soy. Entonces, es un poco raro. De hecho, los 7 días de prueba... Para los fans de Marvel, por ejemplo, se pueden ver todas las pelis de Marvel, series, no sé, creo que la variedad es infinita y lo más complicado es elegir, ¿no? Clar, i també parlàvem que el millor ara amb aquests dies que tenim tantes hores i que estan tant a casa, no és com abans que havies de pensar molt bé a quina hora començaves a mirar un episodi perquè després te quedaves amb ganes de més i volies veure, i fins i tot xerràvem amb en Nacho que igual era un bon moment per veure, per exemple, L'Irlandès, qui no l'hagi vista, que precisament és una pel·lícula de Netflix que, clar, per la seva durada de 3 hores i mitja, en el dia a dia se fa un poc més difícil de seguir, no? Sí que és vera que ara suposo que la gent deu estar consumint més sèries que tenen 1000 temporades pujades, amb molt de capítols, i que tenen hores i hores de diversió per davant, no? Bueno, yo creo que El Irlandés, o sea, si no la vemos durante el confinamiento, ya no la vamos a ver. O sea, el reto de esta crisis para que esté en casa es ver El Irlandés y verla del tirón, porque yo conozco gente que la ha visto como en 3 partes incluso. Claro, que te duermes. Sí, es un momento para también para hacer cosas que hemos dejado de hacer, ¿no? Y a lo mejor tienes muchas series pendientes, también libros, pero bueno, estoy hablando de series, ¿no? Y es el momento de, yo qué sé,
de recurrir a series que siempre hemos querido ver. En mi caso, por ejemplo, tengo muchas ganas de ver Mad Men, de ver Los Soprano, de ver The Wire, que son series que han marcado una época, que son seriones, y yo no las he visto, por ejemplo, porque cuando se emitían, pues igual yo estaba en otro rollo, ¿no? Me acuerdo cuando se emitía Mad Men, pues yo estaba viendo Gossip Girl, ¿no? No tiene nada que ver. Entonces, igual este es el momento para coger y ponerte con series que sabes que son buenas y que seguro que te van a gustar. Porque también es verdad que se están cancelando muchos rodajes y dentro de unos meses no vamos a tener nuevas series, vamos a tener que ver las que ya hay, ¿no? Y, por ejemplo, HBO también tiene un problema, ya mandó un mail a todos los usuarios que seguramente en próximas semanas no van a poder doblar algunas de sus nuevas series porque los dobladores también están en su casa, ¿no? Entonces, creo que estamos ante una nueva era que puede traer muchas cosas buenas a pesar de todo lo que está pasando. Creo que hay que, yo soy súper positivo, hay que me sale positivo, y creo que esto nos puede traer al final cosas buenas también. Podemos aprender de nosotros mismos. Por ejemplo, una de esas cosas buenas que està passant i que ara... Què ha passat? Per aquests dies és que és un poc que cada dia vivim com un poc, ens acostem al 31 de desembre i que arriba l'hora dels aplaudiments. I... cada vez empiezan antes. Yo ayer faltaban 4 minutos y ya estaba la gente a tope. Ara són les 8. Mira. Clar, i aquí hem intentat fer com un esport perquè també la gent pugui sentir els aplaudiments de casa i és que no està aplaudint. Nosaltres també parlàvem en el principi d'aquesta explosió en pintura que hi ha hagut i d'aquesta explosió que si metes de setmana que no duien 24 hores pensats, tothom organitzava concerts, festes, festes infantils, de tot en els balcons, no? Pregunta és quant dura un aplauso, perquè nunca lo sé. Ja, és una cosa molt orgànica que jo no sé en els vostres barris, però que aquí cada vegada comença abans, a més. Perquè abans començava el lluit, però... Bueno, de hecho, en Plaza Columnas hay un par de balcones que son como macrodiscotecas, con luces, reggaetón, no sé, es como... Las 8 es como el momento como de... Estamos aquí, ¿no? O sea, seguimos vivos... Sí, de fer comunitat, tot i estar a l'estuca seva. Sí. ¿Cómo, perdón? I d'horres molt... Que és el moment de fer comunitat, tot i que cadascú està a casa seva, és el moment que coneixes els veïnats que no havies vist mai, que pots xerrar amb ells pues i que... Esto al final va a traer que estemos más unidos, ¿no? O sea, que había llegado un momento que estábamos cada uno en su mundo y es momento de darnos la mano otra vez, creo yo. Muchas gracias, Nacho. Gracias a vosotros y, bueno, felicidades por el programa y gracias por haberme invitado. Gracias, Nacho. Gracias a tu. Moltes fortes de feina. I te seguim llegint aquests dies. Això espero. Adéu. Molt bé. I la Margarita, abans del darrer tram del programa on tindrem en Lluís Albert Segura per parlar amb ell de com dur confinament i de poder escoltar-lo una estona, vos deixam en la darrera recomanació que és de Naina Zuazaga, que és actriu i contacte de viatge al món de Naina i que mos ha deixat per tot vosaltres aquesta recomanació. Hola, sóc Naina Zuazaga i la meva recomanació literària és aquesta, Mi año de descanso y relajación. No vull desvetllar res d'aquest llibre, però si el recomano és perquè crec que arriba en un bon moment. Ara mos toca estar tancats a casa i jo vull que vos plantegeu aquest confinament com una meditació, com una reflexió i com un viatge introspectiu en el que tingueu l'oportunitat com per reprendre un altre camí, deixar hàbits, i valorar una miqueta el ritme que estàvem portant fins ara. I quan sortíem, quin ritme voleu dur? Bona lectura i... mos veiem per rata. Mos veiem per rata. Moltes gràcies, Aina. També dir-vos a totes les famílies o a totes les persones que mos estiguin mirant que Aina, en el seu Facebook, cada dia a les 12, a un contacontes en directe o una activitat per als nins i per entretenir els nins. I per tant, és com una més... Aquesta és una iniciativa més d'aquestes que estan parlant durant tot el programa que ens ajuden a passar els temps un poc millor.
Exacte. I ara crec que és el moment, ha arribat el moment de passar a la secció de música i avui tenim un convidat molt especial, que és en Luis Alberto Segura, NBA, que a més ell fa una iniciativa molt curiosa que ara li podem comentar. Com estàs? Què tal? Com estàs? Molt bé, tu? Molt bé, super. Sí? Confident i família nombrosa. Sí, sí, totalment. Hombre, claro, yo pensaba, a ver por dónde va a empezar esto, porque hay como dos partes, ¿no? Esa parte de súper, estamos súper bien, estamos en casa, haciendo cosas, y esa otra que es de pensar cómo está todo, ¿no? En realidad. Así que digamos que estamos guay, estamos bien, lo llevamos bien, sí. Sí. Y con los chernins, ¿ve, no? ¿A casa? Sí. Sí. Sí, ho duim bé. La veritat és que cada vespre els hi donen les gràcies per lo bé que ho fan i per lo bé que ho duen. I tenint en compte que tots els que tenen fills petits saben que quan hi ha un dia de pluja o dos, doncs és un pal loco tot, no? I a casa teva és com, no pots sortir de fora, estancament d'un dia, te puges per les parets, no? Pues claro, duim, quan? 12 dies ja? Claro, això fa que la situació sigui bastant heavy. Però bueno, duim molt bé i ara tenc que anar junts a major, la tenc aquí de bona fent manualitats i coses. I de saludar. Molt bé. Hola. Ho duim bé, ho duim bé. Per el que és iniciativa, ho duim bastant bé, sí. A més, hem vist que ha fet una iniciativa molt curiosa, que és el Home Tour, que se tracta de fer un miniconcert cada dia o una part diferent de la teva casa. No és vera? Sí. I com ho fas? Bueno, la veritat és que vaig esperar. Jo pensava que tothom començaria a fer coses des de casa, no? Les típiques connexions per xerrar amb els fans i per tenir un... I vaig esperar un període de dies per veure el que feia tothom, per no fer el mateix, no? I quan vaig veure que ningú feia el que jo havia pensat, vaig dir, ara és la mira, vamos allá, gira por casa. I és el que estic fent. Vaig fer un pòster amb unes fetxes i tal, i cada dia estic a una habitació des de casa. Varen començar per la cuina i hem fet el rebedor, hem fet el saló, hem fet el menjador, hem fet un dels banyos, el dormitori... És divertit. Molt divertit. I has hagut de cancel·lar molt de festivals? Bueno, estan client tots, la veritat. Tothom està passant les fetges d'octubre i un poc esperant què passarà, no? Perquè no, tampoc sabem com quedarà tot, no? I la normativa aquesta d'eventos de més de 5.000 persones, pues se carrega una mica el format de festival que estem acostumats, no? Festivals com el Sonorama o com Low Festival, el Mallorca Live aquí, que són festivals que tenen 30, 40.000 persones en marxa, pues a veure com queda això, no? Perquè això és, claro, vull dir, és octubre, però és que això dins del que estem visquent és passat demà, vull dir, és llarg i no sé com tornarem a la normalitat. No serà a partir de mañana tot el món a la calle, a los bares i discoteques i festivals, no ho crec, o sigui... Serà progressiu, segur. Serà una cosa progressiva, així que, bueno, estem intentant mentalitzar-nos de què va passar, no? I de com queda tot. Així que, bueno, ara estem aquí i per això t'ho deia que va tot bé. Sí. Sí, sí. Aprofites per composar, per crear aquest temps? Bueno, la veritat és que ahir ho xerrava amb un amic i és que estic tot... Tenc el meu raconet de gravació i de tocar, tot arregladet, tot col·locadet, net i més. I el que em dona un poc de vida és que
vaig guaitant, tinguis les guitarres i dic, va, està tot en ordre. I segueix fent coses, no? Perquè no aturam des de les 6:30 de matí que s'aixequen els nens fins a les 9:30, 10, que se'm van a dormir. Pues tenim aquest horari un poc de Nadal, no? Normalment a les 9 se'm van a dormir, ara ja són les 10, 10 i pico. I no aturam, no aturam. Els nens tenen això, no? Que donen poc marge de fer les teves coses, no? I bé, però el problema és que no estic composant. Estic fent coses després i tal, i donant-li molt en el coco per plans futurs, però composar està una cosa un poc aturada ara. I passes pena a nivell econòmic que aquesta crisi te pugui afectar? Absolutament. O sigui, això mos dona... És com dir la flota, no? És com la darrera fitxa que el portaaviones se va a la porra, no? Pues aquesta ha estat la fitxa final, no? Però, bueno, sí que fa por i estem, pues, ja t'ho dic, jo els dematins els dedic a cercar solucions i a pegar mà a totes les ajudes i tot el que està donant l'estat i totes les notícies. Tenc el meu gestor, que està a Madrid, com a loco, perquè es du més músics i du més gent del món de l'espectacle i tothom està igual. O sigui, no només la música, és música, cine, actors de teatre... És un cop fort, no? Però, bueno, mentre estiguem sants i amb il·lusió de veure com queda això i com ha canviat tot quan sortim de fora, pues tot funcionarà, no? Ja veremos. Ja veremos. Gràcies. Sí. Molt bé, crec que mos tocarà una cançó, no, Arbella, avui? Sí, mira, justament. Avui ho tinc bé perquè som a casa meva i les guitarres estan aquí i no tinc escalador ja. Sí. Podem fer alguna cosa i diuen que la música lo cura todo, no? Sí. Però, bueno, que el missatge no vull que quedi com un missatge de derrota. És un missatge de, bueno, és una situació sin precedentes i estem pues, tots una mica wow. A veure què passa. Clar, ho dèiem abans que tots vivim com una muntanya russa que depèn de les hores del dia, cada hora ho veiem com a diferent, no? Una estona ho veiem tot supercatastròfic, després ho veiem tot superoptimista, després mos crida una mica i se mos cau el món en terra, després se mos puja l'alegria. I sí, que, clar, sobretot amb tota aquesta incertesa de no saber fins quan durarà i de totes aquestes coses que han passat, que fa dues setmanes ningú ho hagués dit, que ara estarien tancats a dins casa sense poder sortir, se fa difícil, però sí que és vera que tots som realistes, però a la vegada tots som optimistes, perquè per això estem aquí també en el programa i per això també fas el home tour, no? Que els comentaris són brutals de gent, sí. De com li alegres aquests 10 minuts. Sí, està clar. I a part que jo crec que aquesta situació ens està posant tots els que feien coses i vosaltres igual, i ens està posant una situació de... Uau, d'emergència, que fa que el cap estigui tot el dia intentant crear idees i coses noves i crec que sortiran coses molt bones d'aquesta situació, no? Igual que quedaran danys, però bueno, jo crec que ens està posant a tots pues, en jaque i espero que sigui tot per a bien. Yeah! Quan vulguis. Ok. No, Marc. Bé, moltes gràcies per convidar-me a xerrar i a tocar. És una versió d'en Demian Jurado que es diu Museum of Flight. Fall into the ground, I was anxious to be found. You can always go home to the safety of your crowd. Don't let go. I need you to hang around.
I turn around and I reveal you. But did I know it's not that easy? When you get around and go on working life, falling you to sound, I'm standing. Safety of our life. Don't let go. I need you to hang around. I'm so broke, foolishly in love. I turn around, my life is changing. But did I? I demà... Estava preparant aquesta... No sé què ha fet, com una... Sí, ja ho hem vist, una performance. Crec que ho ha preparat, en silencio, i ha dit, vale, esta és la mia. Bueno. Aquestes coses passen en un moment tan especial com el que vivim, que té coses dolentes, però també té coses tan guapes com aquesta. Total. Moltes gràcies per venir i per sumar-te en les Rates de la Fresca. I demà, si me'n recordes a quina hora i a quina habitació te poden veure... Vale, demà... A veure, he de consultar... L'agenda, no? Sí, sí, sí. És que és una gira... Bueno, són molt de quilòmetres, molt de dies ja. Demà, just aquí, a l'estudi, a les 7. Molt bé. Aquest cor d'aquí és el meu estudi. Búnquer de salvació. Perfecte. Moltes gràcies, Lluís. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Lluís. Una abraçada. Fins aviat. Fins aquí hem arribat avui. Què te pareix? El programa superat. Hi ha hagut uns quants problemes tècnics que intentarem resoldre per la setmana que ve o farem feina perquè... S'ha de saber que això no estan fent feina aquí amb una furgoneta en esquerra, amb un satèl·lite i amb un directe, com tu n'has fet moltes vegades, sinó que ho fem des de casa amb els ordenadors, els mòbils i el wifi. Però res, molt contents, jo crec, de compartir aquesta estona amb tu, sobretot, que t'enyoraven ja, perquè feia molt de temps que no mos veiem, i amb tota la gent que va estar per el programa avui. Molt bé, Miquel, moltes gràcies a tots també. Convidàvem a la gent cada dijous a les 7 aquí, que mos segueixi, i que parlarem amb més escriptors, amb més artistes, parlarem de literatura, de sèries, i també que intentarem estar un poc plegats en aquests moments que a vegades són complicats i, per tant, si els passam junts sempre és més fàcil, encara que estiguem cadascú a seva, separats, efectivament. I de moltes gràcies. Dijous que ve a les 7, no? A les 7, dijous que ve, aquí mateix, en el canal de YouTube i cadascú a casa seva i Rates de la Fresca a casa de tothom. Això m'agrada. Molt bé. Adéu, bon, i de fins la setmana que ve. Adéu, gràcies. Gràcies.